també parla de la fira. Ja saps que esta fira té 672 anys, però t'he de dir que s'ha modernitzat. Per què? Perquè han creat una aplicació per a mòbil que és un poc pareguda al Pokémon GO, però en compte de caçar Pokémons has d'anar llançant castanyetes. Mireu. I te pots personalitzar. Sí, pots posar el teu nom, personalitzar-te-ho i passar a ser de l'època medieval. Clar, perquè és que, a més de personalitzar-te i tindre el joc, també està molt bé perquè està al mapa. Pots geolocalitzar-te, pots trobar l'agenda d'actes. Està completíssima. Si encara no l'heu descarregat, jo ho aconsello. Per a l'agenda d'events, d'actes, va molt bé, perquè és que hi ha tants i en diferents punts del poble, que el poble és veritat que no és molt, molt gran, que te'l passeges i vas trobant-te les coses, que també té gràcia, però si ho tens ahí i l'hora en concret, que vols veure un espectacle per a infantil per als xiquets, el concert d'esta nit, una actuació de circ al carrer o de dansa del ventre, tot ho tens ahí detalladet. Està de meravella, Carolina.